Bon dia, senyor Marchena. Segui, segui. Bé, com sap, la revisió de jutges europeus és un procés rutinari. Ja veurà com tot anirà bé. Li fa mal alguna cosa? Que los indepes salgan de prisión. Em refereixo a alguna cosa física. Ah, perdón. Pues mire, ahora que lo dice, cuando hablan de indultos, se me hinchan los cojones. Comencem per la vista. Què llegeix aquí? Puigdemont a prisión. Trobem-ho amb una de més senzilla, eh? Què llegeix aquí? Puigdemont a prisión. Senyor Marchena, això és una C. Ah, vale, sí. Ahora lo veo claro, sí. Puigdemont a la cárcel. A veure com porta els reflexes. Ya sabe usted, la justicia española tiene sus tempos. Molt bé, senyor Marchena. Quan vostè senti alguna cosa, m'aixeca el braç, d'acord? Dos magistrats del Constitucional consideren que la condemna dels Jordis vulnera el seu dret de reunió. Bèlgica nega definitivament l'extradició de Lluís Puig per malversació. Cuando quiera empezamos, ¿eh? Doncs bé, senyor Marchena, ja tinc els resultats. Què? Como un roble, ¿no? Sento dir-li que no ha passat la revisió de la justícia europea. No me joda. ¿Y esto significa que no puedo seguir juzgando en España? A Espanya sí, però a nivell europeu... Ah, creiem... vale, pues nada. Hasta luego, come mejillones. La justícia europea ha de reflexionar sobre les accions dels jutges espanyols. Doncs au, ja hem reflexionat. Següent! No em digui més. Senyor Llarena, oi?